Per mi vacances vol dir Empordà, Costa Brava i també una forma pròpia de fer l'arròs d'aquelles terres. Avui fem arròs a la piula. Fem servir dos tomàquets. Hem de fer una mena de sofregit fresc, però ens posarem a escaldar. I escaldarem tant els tomàquets per pelar-los, perquè llavors sigui tot molt més agradable i no hi hagin pellofes, i després escaldarem l'all perquè no ens torni. Aquella cosa ja posats a fer, doncs ho escaldem tot. Traiem el germinat, això sí. Veieu? Aquí, germinat fora. I aquí farem la creu. Ja ho posem a escaldar, això és molt ràpid. I també li farem un escaldat ràpid a l'all. Des d'aquí el noto, és un all d'allò rabiós, intens. L'all ja el tinc. I aquí, l'aigua i gel per treure els tomàquets. Poso aquí el tomàquet, així el podrem pelar sense cremar-nos i ens serà molt més fàcil de pelar. Així ens evitem la pallaringa, és només per això. Això que ens ha tornat a bullir, torno a treure, perquè tampoc l'hem de fer bullit. Tot això ho posem en un got de túrmix. I aquest sofregit fresc, tallem una mica, aquest sofregit fresc després l'afegim i s'anirà coent junt amb l'arròs. I això fa una mica diferent. Tallem el tomàquet, la part aquesta de dins la trec i ho tallem a trossets. No ho colarem ni res, ho deixarem així. Una vegada tenim això, afegirem el julivert, sense treure totes les fulles. Tot això així cap dins. I posarem el vi blanc. Això sí, posem el vi blanc ara. Normalment fem els sofregits, tirem el vi blanc amb la ceba i tal, tal, però aquí ho fem tot amb ordres diferents avui. Posem com si fos un got de vi blanc i després s'haurà d'evaporar també. I anem a triturar aquest sofregit fresc. Això ja ho tenim. Vinga, i fent les coses així que ja tenim a mitges avui i tot més ràpid, el que anem a fer és escalfar el fumet. Ja el tenim fet i guardat de fa dies, i és molt important que veieu exactament la quantitat. I és que pel tipus d'arròs i la quantitat d'arròs, que són 400 grams, hem de fer servir 750 grams de fumet. I farem servir fumet aquest vermell. Està fet amb peix de roca, és molt més saborós, té una mica de pebre vermell dolç al final, no pas picant, i quan estigui ben calent ho tirarem a l'arròs quan ja estigui rossejat, perquè si no tallaríem la cocció i ens deixaria un arròs molt farinós, i això és molt important. Tenim mongeta tendra, ceba tendra, la ceba el que sí faré és la tallaré per la meitat i ara us ensenyaré què en farem. I és que en aquest sofregit, en aquest arròs, la ceba també anirà una mica a part. I posarem la mongeta tendra. Podem posar qualsevol verdura que ens agradi o que tinguem. La tallo, trec el que serien els caps, la part aquesta on té la branqueta, i la part aquesta del cul, on té tot això d'aquí, això no ho trec, perquè això és tendre igual. Normalment es treu, oi? Però... I el que farem és tallar-la amb unes 4 així de costat, 4 trossets perquè són molt llargues, i també es cauran en el mateix arròs. Una vegada ja hi tirem els brous i tot. Vinga, i aquí al mig. Estic fent servir una paella d'aquestes de ferro i posarem un raig d'oli, força oli, perquè anem a fer el rossejat. Ha d'estar ben, ben calent quan ho fem, i d'aquesta manera aconseguim que l'arròs doncs es segelli i no deixi anar tot el midó per fora, sinó que se'n quedi dins, que no es quedi tan enganxat. I tirarem també una mica d'oli d'aquest de l'anxova. I així ja comencem a afegir sabor. Sabor que no es veu, però que hi és. Veiem que això ja comença a ballar. Estigui ben calent i tirem l'arròs. Hem de veure que tot ens quedi lluent i que com si quedés una mica transparent del voltant. És una cosa molt visual. Això de l'arròs, és veritat que cadascú una mica té el seu punt. L'arròs de la mama, aquest és insuperable, aquest no el fa ningú més. Una vegada ja el tenim així, li afegiré això d'aquí. Ah, no us ho he explicat. Això és la coladura. És un líquid que acaba caient de la maduració de l'anxova quan s'està fent en sal.
i recorda una mica el garum que teníem que tenien els romans, que ho feien servir una mica per tot. Seria com una mica la soja dels orientals, però amb mediterrani. Si no en trobeu, ho podeu substituir fins i tot per un tros d'arengada o fer un brou d'arengada. I si no, doncs amb simple sal. Veieu com està aquesta textura? I afegim la mongeta. Tirarem el sofregit, torno a remenar. Hem d'anar remenant fins que s'evapori l'alcohol i que l'alcohol vagi recuperant tots els sucs i tots els sucres. I una vegada comenci a estar sec, haurem d'afegir aquest fumet que, mireu, ja bull. Quina bona olor. Tenim orenga, orenga fresca, les fulles. L'orenga és molt... fa molt bosc. Estem fent això, que és com si fos una mica mar i muntanya, oi? Comença a estar melós. Just en aquest moment és quan agafem i afegim el fumet. Ben calent, perquè no ens talli cocció. I ara sí que anem barrejant bé. I una vegada està ben barrejat, ja no el toquem. Durant 10 minuts no el tocarem, que vagi coent. Bueno, aquell regalet que em vam fer de la barbacoa, doncs l'aprofitem. Hauríem de fer a la brasa, perquè això també li dona una mica un sabor diferent. I la farem a la brasa. Mireu com s'ha anat assecant. I ara arriba aquell moment pizza, eh? Ho posem tot així per sobre. La resta de la ceba. Jo no sé vosaltres, però de vegades quan vas a menjar arròs et trobes que hi ha de tot menys l'arròs. I això fa com una mica de rabieta. Jo, quan menjo arròs, vull menjar arròs. Has d'anar sortejant músculs... No m'agrada gaire. Aquí tenim les tàperes. Això li dona un punt més avinagrat, també més fresc. I ara cap al forn. El màxim que us doni el forn, durant 4 minuts. Mireu això. I molt important, ara el deixem 2 minuts tapat. Que continuï cuinant. Vinga, tenim aquestes anxoves que les he hidratat. Tenen aquestes... Bé, no en tenen gaires, però tenen algunes espinetes. I les veieu que té aquesta... Això amb el dit mateix es treu. Una vegada tenim això, agafaré el pa. I ens posem molt, molt rústics. Sí que he tret les espinetes, però ens posarem molt rústics perquè m'agradaria que aquest arròs... Tampoc tinc ganes de dir com heu de menjar les coses, eh? Però si el poses al mig de la taula, m'imagino, entre la cullera o fins i tot amb el pa, vas agafant amb el pa una anxoveta, una mica d'arròs, tot és menjar, menjar, menjar. Tallaré unes llesques. Vaig preparant el plat i passat, que ja han passat aquests 2 minuts, ara el que faig és, aquí, treure'l i que continuï. 2 minutets més. Això és tot el repòs que li donarem. Seran un total de 18 minuts de cocció. Entre els 10, els 4, 2 i ara 2 més. Bé, abans que acabin de passar del tot els 2 minuts, tirem el pebre i les anxoves. Les anem posant per aquí. Això sí que és ben bé com si fessis una pizza, eh? I tires les cosetes a sobre i tens la base, en comptes del pa, doncs l'arròs. És important per això que no es coguin les anxoves, que si no quedarien massa salades. I aquesta mica d'oli que té, igualment l'hi poso. Agafem això, encara està calent, i ho posem aquí. És allò que us deia, es pot menjar de moltes maneres i jo tampoc tinc ganes de dir-vos com ho heu de fer, però imagino, mira això, tot l'arròs. Amb l'anxoveta, el pa. Jo no sé si amb pa o amb cullera, però està brutal.